El moviment veïnal de Palma és fort i va en augment. És una de les conclusions que es desprenen de l'estudi que ha fet l'Ajuntament sobre el Registre Municipal d'Entitats Ciutadanes. Així ho ha informat avui la regidora de Participació, Eva Frade. Del total de 616 entitats que hi ha a ciutat, 85 són de veïnats i 70 estan dins l'àmbit cultural i artístic. D'altra banda, en els darrers 10 anys, les associacions d'immigrants també han crescut de 6 a 31, i la majoria són de Llatinoamèrica i Centroamèrica. Frade ha destacat el descens de les associacions joves i ha dit que des de la seva regidoria es farà feina per fomentar-ne la creació. Que tot aquell col·lectiu de menys de 35 anys torni a creure en l'associacionisme com una de les eines de treball i com una de les eines d'influència, no només per reivindicar aquells objectius i aquelles necessitats típiques del seu sector, sinó també per poder parlar del que sempre diem des de Participació Ciutadana, d'un diàleg constant sobre quin tipus de model de ciutat volem, com la volem i quines mesures i necessitats tenen, no territorialment i sectorialment.